La gent de Pego va posar autobusos per a que la gent vinguera a córrer de tots els pobles. I en tots els pobles, sabeu quanta gent va pujar a l'autobús? Ningú. Van córrer soles 7 persones i va ser la primera volta que es va córrer a Pego. Així que avui estem de celebració. Afortunadament, avui serem 1.500 persones més tota la gent que ve. És a dir, que en algo hem evolucionat la societat. De vegades no podem parar les guerres, no podem parar moltes coses, però sí que podem fer el nostre granet d'arena, d'unir els pobles de la Marina, de fer l'esport més gran, i avui, per això, demano un fort aplaudiment a tota la gent que va començar tot això. I ara el nostre president, Vicent Sala, es dedicarà unes paraules, un dels pioners, i demano un fort aplaudiment per a ell. Gràcies a tota la gent que va començar i ara el que som. Imagineu-se quina diferència. Visca l'esport i visca tota la gent que ha fet per a que això sigui una realitat. Vicent, el passe va... Vale, moltes gràcies per haver vingut. Jo m'he pujat al pòdium perquè soc xocotet, perquè si no a mi no em voleu. Bueno, ja ho ha dit tot ell, jo trobo que em queda ja poc a añadir. Jo el que trobo és que el que jo vull ser que vegeu és que tot el que han muntat així avui és tot el que som com a club. O sigui, tot això és la passió que té a Dorsal d'Àneu en la carrera a peu. Però tot això que esteu veient així no s'entén al 100% si no tornem 42 anys darrere. Si no som capaços de tornar al 4 de maig de 1980 i veure com un consellal d'esports i un professor de gimnàsia se li ocorrís aquesta idea de fer una carrera a peu. El professor de gimnàsia és Fernando, que ara després pujarem, i el consellal Ximo Pastor. Però això que ells se van fer ara fa 44 anys, això no hauria sigut res sin l'altra basta, si no hagueren vingut els corredors. Ja sé que van ser pocs, però han tingut la sort de que han pogut localitzar els dos guanyadors d'entonces. Entonces, així n'hi ha que pensar una cosa. Perquè això sigui present, es tenen que fer dues coses. Un organitzador i un corredor. I a partir d'així és on naixen els clubs, com un club com a Dorsal d'Àneu. Perquè Dorsal d'Àneu no és un club de corredors, és un club organitzador i corredor. O sigui que fem aquesta doble faceta. Si aquesta classe de clubs, aquestes coses això no podien ser. Sinó que ara ja tinc molt poc a dir, perquè si no els premis dels xiquets i la carrera dels majors és que me se tira damunt. Sinó que vaig a donar el part, on està el del micro? I ja l'he perdut. ¡Bomba! Ya está ya ve correr, cuidado. Bueno, pues entonces em toca a mi continuar. Bueno, jo ara vull que puge, si està per ahí amagat, Fernando, que és un dels primers organitzadors, que és el mestre d'escola que se li va ocorrir aquesta idea, que ja li preguntaré com se li va ocorrir aquesta idea a Fernando. Fernando, on se va ocorrir aquesta idea? Pues senzillament perquè quan plovia no podia haver classes de gimnàsia, perquè no n'hi havia instal·lació. I quan plovia una miqueta apareixíem a passejar a Calvari. No portant mai creu, perquè anàvem amb pantalons curtets. Ja vos contaré una cosa. Un dia vam eixir per aquest carrer per allà i el dia següent em diu: vaya un espectacle lamentable que vaig veure ahir. Una quadrilla de gent de canoncillers corrent pel carrer. I avui molts d'això fan: Fernando, el meu net és ja corrent. Bueno, ja ho dic. Ara li donarem una placa commemorativa. Un fort aplaudiment a Fernando per la placa. Arriba. Ahí, gírate. Vale. Vale, mira, Carmen. Vale, atrás. Vale, gràcies. Vale, i ara ràpidament buscarem el consellal d'entonces, a veure que vinga per aquí, que ens explique com va ser això també de muntar una carrera. A veure, Ximo Pastor. Molt bé. Ara seguimos a veure com se va ocorrir entonces montar la carrera, perquè entonces era una cosa extraordinària i a la volta extravagant. Ja dic tot és de Fernando. Així és que
yo vaig col·laborar només com a consellera d'esports en aquell entonces i, bueno, i tot així bé, i vosaltres que ho heu continuat i ho va fer més gran encara. És dir, que gràcies a vosaltres que ho heu continuat encara. Moltes gràcies. Un cop d'aplaudiment, tenim una placa. Vale, molt bé. Ensenyeu-la tots. Carmen. Vinga. Ven aquí. Joaquín, mira'm a mi, que te pots dir malament i fastidiant-me. Va. Bueno, pues ara tenim una part, no se n'aneu encara, ara tenim una part de lo que és tota la història aquesta, però això, encara que és un munt important, no és res si no apareixen els corredors. Si no hi ha corredors, això no tira avant. Per tant, jo ara voldria fer pujar a Xeli. No fa falta que el coneixem més perquè va ser el guanyador de la primera edició. Senyor Ise, i continua corrent, encara porta un dorsal ahí al d'això. Això és signe de que passen els temps. Bueno, una pregunteta que no te s'escapa. More. Bueno, com te se va ocurrir-se a vindre així a este poble de teu a córrer la primera carrera? Home, doncs en aquella època es feien carreres estaven moltes carreres. La primera que vaig córrer va ser l'any 77, el Llíria, i era la segona edició. I doncs ja vam conèixer en Pedreguer, tal i qual, i al fer-ho aquí Pego digues, doncs per allà també, ja va. Bon, moltes gràcies. Ara mos falta ja la guanyadora. La guanyadora no ha pogut ser a vindre perquè tenia una feina familiar en Astúries i s'ha tingut a trobar. La veritat és que jo hauria volgut que hagués estat per reassaltar, perquè si ara avui de 800 corredors que van ser a Satapego només si hi ha 200 van ser dones, a mi m'agradaria que en 1980 que Paquita Rodríguez vinguera a córrer i que guanyara, jo trobo que té ja moltíssim mèrit. Ella m'ha dit que havia enviat a algú. Vale, pues vine i li farem una pregunta i un gran aplaudiment a la representància de Paqui del Cametes, que té el Cametes. Bueno, suposo que tu coneixes a Paqui, digue'm un poquet. La conec, perquè quan jo he començat a córrer ja molt major. Pues bueno, jo volia que ella fuera una representació de lo que era la dona entonces corrent i lo important que era para la dona que entonces estava corrent. Ara li donarem una plaqueta que li la fas a plegar i un ramen de flors perquè li facis a plegar. Un gran aplaudiment. Obriu la placa altra volta, per favor. La hora queda més. No. Vale, gràcies. Home, no la volem comprar al xino, no? Bueno, moltes gràcies per haver vingut i encara esteu a la meitat de la faena, o sigui que encara queda la carrera gran. Moltes gràcies a tots i passa el micro al senyor... Bueno, un fort aplaudiment a Vicent, un fort als pioners. Això és la gent que va començar el que avui és una realitat. Ara tot seguit comencem en l'entrega de prèmits, categoria Barrufets. Comencem.